que m'ha capturat i m'ha lluirat a la mort amb tanta força que no m'ha pogut treure la vida. I menjar-se m'ha tret les ganes de viure i m'ha fet un certificat, així el tinc, signat amb una creu, perquè em servisca la propera vegada. He parlat amb l'amor, i ara sé, la vanitat té tantes coses apreses, però ho ha pres al preu d'un patiment tan gran que em pregunto si valia la pena. No puc mirar la gent sense indagar en els rostres. Des que he tornat és així. Indaga en els llavis, en els ulls, en les mans. Als llavis, als ulls, a les mans, els faig preguntes. Davant de qualsevol que se'm posa al davant em pregunte: m'hauria ajudat a caminar aquest? M'hauria donat una mica de la seva aigua aquest altre? Indaga en tothom que veig. Vianants, els coneguts, el carter, els amics d'abans, la venedora. Indaga en tots,